Encara tinc guardat un dels seus poemes. Era el seu preferit. Em declaro vençut. Els anys que em resten els malviuré en su mort. Cada matí esfullaré una rosa, la mateixa. I amb tinta evanescent escriuré un vers decadent i enyorós a cada pètal. Us llego la meva ombra en testament. És el que tinc més perdurable i sòlid. I els quatre pams de món sense neguit que invento cada dia amb la mirada. Quan em mori, caveu un clot profund i enterreu-m'hi dempeus, cara migdia. Que en sortir el sol m'encengui al fons dels ulls. Així la gent, quan em vegi, exclamarà: mireu, un mort amb la mirada viva. Company, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc n'estimar-la, que encara hi ha combat. Company, si coneixeu el cau de la sirena allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. Vaig viure uns mesos amb una família a Cuba i allà vaig viure l'amor per la família, l'amor maternal. Sentir que pertany a un grup que cuiden de tu i que tu cuides d'ells. Encara recordo una cançó molt maca que cantava la mare cada nit a la seva filla perquè dormís. Sí. Tu durme, negrita, si te duerme voy a ser una cunita, va a tener cascabé y va a tener cafeté. Sale los pies de la cunita y la negra merced ya no sabe qué hacer.